com sabeu, és una prioritat poder ficar límit a l'especulació i eh, impulsar una reforma legislativa de la llei d'arrendaments urbans que permeti que les ciutats puguem regular els lloguers abusius i el president Sánchez s'ha compromès que efectivament això succeeixi en el tràmit parlamentari i també eh, la possibilitat de poder convocar la comissió bilateral que contempla la Carta Municipal de Barcelona entre l'Estat i la ciutat de Barcelona. Tenim un munt de temes acumulats que amb el govern del Partit Popular no va ser possible tractar en matèria d'infraestructures, de cultura, d'inversions pendents, etc. I hi ha un marc possible, que és la comissió bilateral, que no s'havia convocat i, per tant, també doncs, li ha traslladat aquesta possibilitat al president Sánchez, que l'ha vist bé i ha ja dit que en parlaria amb la ministra Batet.